Jean Leon Xarel·lo 2019. I és que Jean Leon, per homenatjar el seu fundador, que el 1962 va triar el Penedès com a indret per elaborar vins al nivell dels millors del món, han triat la varietat Xarel·lo, la més característica d'aquest indret, i n'han extret al màxim tots els seus trets. I és que semblaria com si en lloc de fermentar el Xarel·lo l'haguessin destil·lat per extreure'n l'essència, perquè les aromes són potentíssimes, jo diria que exuberants, cítriques i de fonoll, al damunt de fruites blanques, de préssec i d'albercoc, i a la boca entra àgil i fresc, fins i tot cruixent, però un cop a la boca l'emplena el paladar amb una sensació densa i fins i tot un punt llaminera. I és una ampolla de Xarel·lo, sí, és clar. Però és que més enllà d'això és un glop de Penedès. Salut i bon vi català, és clar.